Aquesta representació distreta, discutible i podeu donar-li els adjectius que vulgueu. Anem una mica a la part una mica més sèria. Us diré quatre coses que ja s'han dit bé. Primer que de tot, vull donar les gràcies... Disculpe. Hay que bendecirte. Se ha de bendecir esto, ¿eh? ¿Podéis esperar un poquito? Un poquito, por favor. Torno a començar. Bon dia a tothom. I primer agrair la vostra assistència en aquest acte, en què hem rebut la col·laboració de molta gent i que celebrem 50 anys d'aquesta estació. Potser hi ha una diferència de l'època en què va ser aquesta boda i la inauguració, però tot és un conjunt, tot és història, tot és memòria. I ara demanaria al senyor Manuel Gràcia que pugés i us parlés una mica de la seva història i de les seves vivències en aquesta estació. Aniversari de l'estació de l'Avern Subirats i tinc la satisfacció de felicitar el municipi de Subirats i particularment el poble de l'Avern per aquesta celebració. Ara bé, si em permeteu, voldria fer un petit record d'aquell 25 de març de 1958 que vaig ser el primer agent ferroviari d'aquest baixador, o potser seria millor dir estació, ja que serveix per baixar i també per pujar. Civiles, militares i eclesiàstiques, que és el que es deia a l'època. Benvolguts amics, senyora Maristany, senyor Gràcia, senyor regidor, alcalde, exalcaldes i amics de fa molts anys que retrobem aquí. En nom del Joan Montserrat i en el meu propi, dius només dues paraules sobre aquest llibre i també en nom de l'Institut d'Estudis Penedesencs que gràcies per haver-nos permès col·laborar en aquesta celebració i en la realització d'aquest treball. Gràcies i per molts anys. Ara us parlarà el nostre alcalde. Bon dia a tothom. Bé, en primer lloc, donar les gràcies al grup de teatre de l'Avern, que cada obra de teatre que fa doncs millora. Veieu, ja ho veia venir això. Aquest discurs meu ja sabeu que sempre són curtets, però intenta sempre tenir una mica de contingut. Ara fa 50 anys van fer l'estació amb afanys. Arribar el tren enramat, que feia goig de veritat. Quedaren tots bocabadats, mirant les autoritats. Beneiren la caseta, que de l'Avern n'era més neta. Cercant un millorament, es trencava el cap la gent. Un dia alguns van pensar que els 50 anys calia celebrar. Els polítics ja fa anys que tenen aquests afanys. Entre tots es van armar i més trens van demanar. Van trucar a Madrid, però es veu que hi feien partit. Ara no nos podemos poner, hablen con los de Fomento. I van anar fins a la tele i van sortir ben retratats. En pocs trens en van quedar, ni per anar a Barcelona a festejar. Fins que l'any 2001, quan ja no tenia esperança ningú, a l'Ajuntament es van arremangar i a l'estació ens van arreglar.
Potser no hem aconseguit més trens, però hem arreglat els terrenys. I un autocar ens van posar per anar a l'estació sense caminar. Però amb tan pocs trens, quina loteria, agafo el tren de nit o de dia? Al final l'autocar van aparcar perquè no acabava de funcionar. Quina pena tanta feinada, com sempre mala guanyada. Que aquest any fent 50 anys, potser que feien alguna cosa, companys. Muntarem un trenet i anirem a l'estació de pet. Per si fos poc, portarem actors i que ells ens facin els honors. I regalarem un llibret amb la història d'aquest indret, per recordar amb il·lusió els avis que van fer a la nostra estació. També portarem la núvia de Cal Maristany. Diuen que per ella celebrem els 50 anys. Doncs que quan encara no hi havia baixador, ella va fer parar el tren en el seu honor. I també el cap de l'estació, que vigilava el nostre baixador. I per acabar-ho d'adobar, quan ja ningú s'ho podia esperar, envien una circular a tots els veïns. És una broma? Estic dormint? Ens posen 25 trens... Bueno, se ha acabado el acto ya, ¿eh?